Hola, aquesta és la pàgina web del Crema, un espai digital dedicat a acompanyar i orientar a les joves de Catalunya en una sexualitat lliure, inclusiva i segura. Aquí trobaràs 10 audiohistòries que et faran gaudir, empatitzar i reflexionar sobre situacions sexuals. Navegant pel web també podràs trobar diversos continguts amb relació a l'educació sexual, preguntes i respostes sobre follar, l'orgasme, la masturbació o la virginitat, entre d'altres. També hi trobaràs un glossari de termes sobre gènere, un glossari LGTBI+. Sempre, és clar, des d'una mirada inclusiva, oberta, respectuosa, diversa, feminista i lliure de prejudicis. I tot això de manera confidencial i gratuïta. Entra-hi i remena una mica. Segur que t'agradarà.